Recte final de la campanya electoral municipal de cara al pròxim diumenge 28 de maig. En aquest sentit, val a dir que U Ràdio, ahir al migdia, vam estar al magatzem de la Mar de Benicarló, on va tindre lloc l'acte central d'Esquerra Republicana, Podem Benicarló i Esquerra Unida, amb el lema «Ara toca valentia per a transformar Benicarló». Enoc Altabàs és el candidat a l'alcaldia d'esta ciutat del Baix Maestrat, i dins del programa electoral destacava en el dia d'ahir Altabàs la seu universitària al convent, així com la piscina i d'altres accions que porten per millorar Benicarló. Tenim el pitjor programa electoral. Tenim el pitjor programa, tu compares els programes, és el pitjor. O no, depèn del que dius. Tenim el programa més modest, potser. Aquesta setmana ens hem reunit, hem tingut quatre reunions, hi ha els culturals que te convoquen, alguns te convoquen tots junts, te fan l'explicació i uns altres te van convocant partit a partit per a explicar les seves necessitats, algunes prou greus, i el que necessiten i el que te demanen si arribes a govern. No? I hi ha una situació aquesta setmana que me va dir, eres el que mos ha promès menys coses. Eres el que mos ha promès menys coses. Però crec que tot el que has promès mos ho podràs oferir, mos ho podràs donar, pràcticament. Me quedo amb això. Tenim un programa modest, però tenim un programa realista. Tenim un programa de coses estudiades que podem fer, que volem fer. Amb la vostra ajuda podrem portar a terme a Benicarló. N'hem dit ja unes quantes, gràcies Anna, gràcies Sílvia, Marisol, Josep, Elisenda, per contar una miqueta la funció al Senat, a les Corts, a l'Ajuntament de Castelló i totes aquestes propostes que podem fer des del municipalisme. Un alt càrrec del PSOE me parava un alt càrrec, no? Un càrrec, ho diria, no? Un anterior càrrec del PSOE de Benicarló me va parlar l'altre dia pel carrer i me va dir teniu la proposta més sensata de totes les propostes electorals d'esta campanya. Per nosaltres era una proposta principal, la portem en primer lloc al programa electoral i és una proposta que teníem de fa més i mig, però dic, no la diem que ens copiaran. No? Esperem-nos a que comenci la campanya perquè no ens passa el que ens va passar fa 8 anys quan de sobte tots volien arreglar el centre històric de Benicarló. El convent de les Monges Tancades del carrer Cabanes no és propietat municipal, no és de l'Ajuntament, no és públic, però els propietaris estan interessats en llogar-ho, en fer un convent i en vendre-ho, per tant, se pot parlar la manera d'optar a aquest espai i la nostra proposta és oferir que siga seu universitari. Ens fixem en la gent de l'Alcoi, ja ho sabeu, que ens diuen des d'Alcoi que la ciutat està viva gràcies als joves que viuen durant l'hivern, tardor i la primavera, que són gent que viu aquí, que lloguen pisos, que gasten diners als comerços, que gasten diners en l'oci, que fan vida, que això ens porta un reconeixement, unes necessitats per a la ciutat. Nosaltres ens fixem en l'Alcoi, però aquesta setmana aquest home me parlava de Gandia, és més gran, Gandia té 80.000 habitants, però també és el que és ara perquè fa dècades van apostar pel tema universitari. Al mestre ens fa falta, però hi ha alguns que ens van per davant, però pensem que el convent és un espai ideal, perquè evidentment caldrà fer obra, però té aules, té dormitori per a gent que necessita quedar-se ahir, té cuina, té jardí, té claustre, i per tant és un edifici que pot ser molt interessant per oferir ser universitària a Benicarló. També tenim a Benicarló moltes empreses químiques, que també comentàvem, i pot ser doncs, oferir el grau en química o les necessitats que puguen tindre aquestes empreses per a formar gent de la comarca que se quede a treballar aquí, que se quede a estudiar aquí. I d'on treuen els diners? Pues, n'he d'estudiar, la segona pregunta, i dic, jo no vaig fer un gran estudi del pressupost de Benicarló per dir d'on sortiran els diners, que el farem, quan anem i el farem. Però sí que sabem que Benicarló està ara destinada a 800.000 euros al conservatori, que aquest conservatori l'acaba d'assumir la Generalitat i per tant ahir tens uns diners que abans destinaves a educació i cultura que si vols pots seguir destinant-los a educació i a cultura. Aquesta és la nostra proposta, la principal del programa que podeu agafar i després també es passarem per xarxes i que cadascú de nosaltres si el fem arribar a moltes persones, la gent que vagi, que vota el que vulgui, però n'hi ha gent que vol llegir els programes, que els vol comparar, per tant és cosa nostra fer-los-ho arribar. El tema de la piscina, ja sabeu, vam ser que els primers fa dos mesos hem fet el relat de per què estava tancada la piscina, que sí, que l'alcaldessa fa 3 anys va decidir tancar-la, però que era per un contracte nul que havia fet el Partit Popular i que havia estat fixant durant dècades, era il·legal, però mira, com estava oberta, no teníem aquest problema. El dimecres li preguntarem a ell què hauria fet ella, si l'hauria obert o no l'hauria obert. Proposem, naturalment, fer tots els esforços per obrir la piscina, però no enganyar la gent, explicar-los que hi ha que fer un projecte d'obres,
s'està fent, ja que té una obra, que són mínim són 2 anys, i gastar a mi 2.200.000 euros que paguen a tots, que paguem tots els benicanals. S'ha de fer, i entre se farà, però cal explicar la veritat. I al nostre programa també portem el fet que gestionem una empresa pública, crear empreses públiques que puguen gestionar la piscina municipal, que se puguen arribar a fer càrrec del manteniment dels jardins, de la neteja, de la recollida d'escombraries, el servei d'odontologia municipal o altres aspectes que sempre estem privatitzant i que fent empreses públiques, per una part pots estalviar uns diners, per altra part pots donar feina a la gent. El tema d'habitatge també pot comparar, el tema de la general d'ordenació urbana està a punt, està a punt, però jo crec que fa 8 anys que està a punt, no? Hi ha que agilitar els tràmits, entenc sobre medi ambient, i poder tramitar ja la municipal detallada. L'autobús. Hi ha gent que diu, sempre parles d'autobús? Soc usuari de l'autobús i sé com va les freqüències d'autobús a Peníscola de Vinaròs, i ara està molt bé que de matí n'hi ha més, però de matí n'hi ha més, de tarda n'hi ha menys, i que hi ha una freqüència a Peníscola de Vinaròs de 40 minuts en un horari d'hivern, en un horari d'hivern fins al 25 de juny, s'acaba el coll, claro. A Peníscola n'hi ha els hotels des de febrer març. Te pots imaginar com està l'autobús per a tot. La nostra proposta per l'immigració és crear una línia de bus urbà, com pot tenir Vinaròs, com pot tenir Peníscola, una línia de bus urbà que passa que la gent gran pugui apropar-se el vehicle públic al centre de salut, quan es tingui una visita o a l'estat de Madrid per fer-se les anàlisis, els treballadors del polígon industrial que puguen pujar i no tinguin perquè marxar companys per compartir vehicles si tenen aquest servei, o una tarda d'oci, de dissabte, esta tarda, si podem anar al centre comercial, esperem que algun dia puguin obrir els cinemes, la bolera, i siga un espai d'oci, la gent jove que puguin anar de forma segura al centre comercial.